Comencem aquest tercer temps després de l'empat a 1 contra el Celta, amb un dels grans protagonistes, amb Ulei, que ha fet el gol de l'Espanyol. Què tal, Bu? Bona nit. Buenas noches. Bu, quin sabor et deixa aquest partit? Has marcat un gol, però l'equip no ha pogut aconseguir la victòria. Una llàstima de no haver pogut guanyar aquest partit a casa. Era molt important, sabíem que si guanyàvem aquest partit podríem escalar posicions. Pel meu segon gol de la Lliga, content, però estaria més content si aquest gol serveix per guanyar un partit. L'equip ho ha intentat, ha tingut ocasions, però no ha pogut ser. Tot i així, s'ha de seguir lluitant per acabar el màxim de bé possible aquesta temporada, oi? Encara queden 4 partits i si encara hi ha opcions per lluitar per Europa, ho farem, no ens rendirem i a seguir lluitant. Bu, t'hem vist celebrar el gol donant-li un petó a l'escut. Explica'ns una miqueta la jugada. Has vist la passada de Marroca i després, òbviament, descriu-nos la celebració tan efusiva que has fet. 我觉得这个进球给我带来更多自信吧，在以后的比赛。然后随着我来到这里的时间越来越长，然后在平时训练当中和队友也是越来越默契，然后在比赛场上。aquest segon gol que he fet a la Lliga és fruit dels entrenaments, del temps que porto aquí, del feeling que tenim entre els companys, i a la celebració perquè l'afició m'estima molt i jo com en aquell moment no he pensat massa i tenia la grada aquí mateixa animant-nos i he fet aquest gest de fer el petó a l'escut. Moltes gràcies, Bu. Xexé. I continuarem amb Dídac Vilà. Dídac, quina lectura fas d'aquest empat a 1? Bueno, ens anem amb les sensacions aquestes de que al final se'ns ha escapat la victòria, ja que hem tingut 75 minuts molt bons i els últims 15 que s'ha trencat massa el partit i hem deixat massa espais. Ara ho deies, ha sigut un partit d'anada i tornada, Dídac. Sí, sobretot al final s'ha trencat i no hem estat fins. En tot cas, Dídac, l'equip ha de seguir i dilluns vinent nou repte davant el Betis. Doncs sí, contra el Betis serà un duel cara a cara, que el que s'enduís 3 punts seguirà lluitant per estar dalt. Com t'has sentit, com t'has vist tu a la gespa, Dídac? Bé, ja et dic, content, moltes aportacions en atac, defensivament molt sòlid, sobretot a primera part, segona part al principi, i al final, com tots, s'ha trencat una mica el partit. Dídac, gràcies i a seguir. I després de Dídac Vilà continuarem parlant amb un altre jugador del planter, amb Óscar Melendo. Óscar, ¿tú qué lectura haces del partido? Es un partido que hemos dominado nosotros, creo que merecíamos la victoria, pero a través de un contraataque, la única opción que han creado peligro, de las únicas, nos han empatado el partido y nos vamos frustrados, nos vamos jodidos porque queríamos la victoria, queríamos apurar la única opción que teníamos de ir a Europa y a intentar ganar al campo del Betis y a ver si podemos coger el tren europeo. ¿Qué le ha faltado, Óscar, al equipo para conseguir esta victoria? Lo de la dinámica de toda la temporada, creo que nos falta meter el 2-0, el 0-2, nos falta acabar los partidos, ir a por esa ambición y hoy hemos ido por esa ambición y no ha habido suerte, hemos tenido la segunda parte clarísima, el palo de Mario Hermoso, la primera parte podíamos ir 3-0 fácilmente a la media parte, pero no ha podido ser. En todo caso, Óscar, el equipo debe continuar, debe seguir, debe trabajar y el lunes partido contra un rival también de la zona media, el Betis, para seguir enganchados ahí, como decías. Sí, es la final, el último partido que nos queda para ir a Europa. Está muy difícil sabiendo que el Bilbao ha ganado, pero nosotros vamos a ir al Benito Villamarín a conseguir los 3 puntos y hacer nuestro juego y ojalá podamos conseguir la victoria ya. Muchas gracias, Óscar, i a recuperar. I tancarem aquest tercer temps amb el nostre entrenador, amb Rubi. Míster, quina lectura fas d'aquest empat? Hola, bona nit. Bé, la lectura final per mi és de resultat just. Penso que hi ha hagut fases on hem jugat molt i molt bé, però molt i molt bé, a fases de futbol jo crec que de gaudir,
i fases on el Celta ha demostrat l'equip que té també i que ha generat ocasions. Per tant, per desgràcia, trobo el resultat just, tot i que amb una miqueta de sort ens haguéssim posat 2-0, ja sigui la jugada del Bar de la primera part, ja sigui el ratet de la segona part que hem tingut bo amb la pilota al travesser. No ha pogut ser, jo crec que no es pot reprotxar als jugadors que ho han donat tot, que ho han intentat, i a pensar amb el Betis. Míster, és d'aquells partits que els entrenadors dieu que ha sigut massa obert? És que el Celta és un equip que juga bé, saps? És un equip que és molt difícil prendre-li la pilota, és un equip que, quan participa Aspas passen coses, i nosaltres no volíem això, i de fet a la primera part, si us fixeu, hi ha hagut ratos que no hem pogut robar, però tampoc hem patit en excés, estaven ben col·locats, per tant a la primera part no ha sigut obert. A la segona part sí que s'ha trencat més, a nosaltres no ens valia l'empat, i llavors hi ha hagut moments que hem estat bastant oberts i l'equip ha volgut anar a guanyar, i això també podria haver costat el partit. Ha sigut així, però és que el nostre desig era de treure el partit. Ho deies ara, míster, l'equip ara ha de recuperar aquesta jornada intersetmanal i dilluns Betis, desplaçament a Sevilla. Sí, l'única nota positiva de dilluns en aquest cas és que tenim un dia més per recuperar els jugadors, que vulguis que no, això es nota, això és màxima competició, tothom està ben preparat i nosaltres teníem un dia menys que el nostre rival d'avui, i a la segona part una miqueta s'ha notat, perquè tampoc som un equip amb un poderío físic dels nostres jugadors, perquè tenen unes altres característiques, i una miqueta s'ha notat, però ja et dic que un palet de sort ens haguéssim posat 2-0 i aquest partit no s'escapava. Doncs amb les paraules del nostre entrenador de rugby tancarem aquest tercer temps. Gràcies, míster. A vosaltres. Ok, està.